Bona tarda a tothom, benvingudes i benvinguts a Premià del Mal. La primera edició de Premià del Mal ja belluga. Aquesta tarda l'Espai L'Amistat ha acollit l'acte d'inauguració, presència d'autoritats i responsables, els pares d'aquest nou festival de literatura negra de Premià de Mar i Premià de Dalt, que són Can Ballarià, el col·lectiu literari de Can Ballarià, i l'escriptora de Premià de Mar, Susana Hernández, a qui escoltem. Doncs esperem, sobretot, que la gent s'engresqui, que vingui, que gaudeixin de les taules, de les presentacions, del cinema, i que es facin seu al festival, que al final és del que es tracta, que els dos premiats en gaudeixin molt. Una vegada inaugurat el festival, s'ha fet el lliurament de premis de la primera edició del certamen literari de microrelats El dia més negre. L'ha guanyat l'Albert García amb el microrelat Fotogrames. Per això un relat d'aquest tipus surt directament, no li falta una paraula ni sobre una coma, res de res. És pura inspiració, allò que es diu. No? Ara mateix està fent la primera xerrada d'un circuit de xerrades i taules rodones que s'allargarà fins diumenge al migdia i que es farà aquí, a Premià de Mar, a l'Espai L'Amistat, i també a Can Ballarià, a Premià de Dalt. Però no serà només això el que es farà en aquest primer festival Premià del Mal. Hi haurà també fira de llibres, hi haurà també presentacions de llibres i fins i tot sessions cinematogràfiques aquí, a l'Espai L'Amistat. Avui es fa la primera. Trobareu tot el programa a premiadelmal.cat. Thank you.